El grup rebutja el pressupost de l'Ajuntament per al 2013, tal com ens l'ha presentat el govern municipal, no és cap novetat. La Comissió d'Hisenda, celebrada la setmana passada, ja va manifestar el nostre vot contrari al document que ens van oferir. I rebutgem el pressupost d'una forma ràpida i esquemàtica, bàsicament per tres raons. La primera és perquè és socialment insolidari, la segona perquè és tècnicament inviable i la tercera perquè és jurídicament il·legal. És socialment insolidari perquè fa desaparèixer la partida destinada a cooperació, l'anomenat 07, que queda reduïda a zero, perquè hi ha una disminució dràstica de les partides de benestar social, de joventut, d'educació, de dona i de cultura, el benestar social, un 30% menys que l'any passat, en una situació tan crítica com l'actual. És tècnicament inviable perquè els informes de la intervenció municipal alerten de l'excessiu optimisme en la quantificació de les partides d'ingressos i sobretot és especialment incisiu l'interventor en què recomana no gastar-se els 10 milions dels cànons que hi ha previstos fins que no hi hagi una garantia del cobrament per evitar desajustos futurs. I és jurídicament il·legal, i no és que ho diem nosaltres, sinó que ho diu la llei d'hisendes locals, perquè hauria de contindre les partides destinades a l'amortització dels préstecs contraguts històricament per l'Ajuntament i aquestes partides no apareixen en el pressupost. Però aquesta compareixença pública, més enllà de centrar-se en el que són les crítiques al pressupost o a la proposta de pressupost presentada, té com a objectiu oferir alternatives, oferir, en fi, podem dir, el nostre punt de vista sobre allò que hauria de ser el pressupost per tal de recolzar-lo, donar-li suport si el govern saber a tindre-les en compte. Nosaltres plantegem 8 condicions per tal de donar el nostre vot favorable al pressupost, perquè ningú ens diga que no som constructius i que no presentem alternatives al que altres ens plantegen. Aquestes 8 qüestions, de forma esquemàtica i resumida, són les següents. Nosaltres proposem, per a votar a favor del pressupost, aquestes 8 condicions. Primera, el manteniment de les partides destinades a serveis socials, educació i cultura que hi havia al pressupost del 2012. Ja veieu que tampoc no són excessivament agosarats, només que es mantinguen des del 2012, que no baixen aquest 30% en serveis socials o aquest 50% que baixen en cultura. Segona condició, dotació adequada de la partida dedicada a cooperació al desenvolupament que ha quedat, com he dit, reduïda a zero. Tercera condició, reducció dràstica del personal de confiança i dels enxufats que cobren d'empreses de serveis contractades per l'Ajuntament. Quarta condició, dissolució de l'empresa pública. Sense més detall, dissolució de l'empresa pública. Cinquena condició, reducció de la despesa que generen totes les exclusives dels regidors del govern. Són els únics que tenen actualment dedicacions exclusives. Sisena condició, ajust de les partides d'ingressos al que realment l'Ajuntament pot cobrar i no al que voldria cobrar. És a dir, l'interventor també diu que les partides d'ingressos per impostos directes i indirectes són excessivament optimistes. Haurien de reajustar-se al que és la realitat del que s'ha cobrat en 2012. Setena condició, increment de les partides pressupostàries gestionades per les juntes de districte. I última condició, resolució del problema de legalitat, al qual jo feia referència fa un moment, amb el retorn de les quotes d'amortització dels préstecs bancaris que han sigut contrets per l'Ajuntament al llarg dels últims anys. Si el govern accepta aquestes 8 condicions, nosaltres no tindríem cap problema de donar suport al pressupost municipal. Si, com és previsible, no són tinguts en compte, el nostre grup no només votarà en contra de la proposta, sinó que ja anunciem que presentarem una reclamació administrativa a l'aprovació del pressupost perquè, com hem afirmat abans, no conté el crèdit suficient per a fer front a les obligacions exigibles a l'Ajuntament en la qüestió de l'amortització dels préstecs bancaris.